En primer lloc, ens adreçarà unes paraules la senyora Nàdia Aroca, membre de l'entitat Grup d'Amics Gais, Lesbianes, Transsexuals i Bisexuals, en representació d'aquest col·lectiu. Bona tarda, molt honorable presidenta, senyores i senyors, és un honor per a mi parlar avui en representació del col·lectiu de lesbianes, gais, transsexuals i bisexuals, víctimes, com tantes altres persones, de la barbària i salvatgisme del règim nazi. Poc va durar l'escletxa de llibertat que s'obri precisament en aquest país, Alemanya, als anys 20, de la mà de persones com el metge Magnus Hirschfeld, pioner en la vindicació dels drets del col·lectiu homosexual i transexual. Han passat molts anys des d'aquests fets, però han vist repetir-se l'atac i l'intent d'enorreament de la nostra gent sota altres règims polítics, com a Espanya sota el franquisme o a Rússia sota l'estalinisme. La lluita pels nostres drets és una lluita inacabada, continuada. Encara avui en dia, en alguns països, es condemna a la pena de mort als homosexuals, assetjats per la mateixa societat en la que viuen víctimes del masclisme i la intolerància religiosa. Fins i tot allí on els nostres drets comencen a veure's reconeguts, hem de suportar l'assetjament a les escoles, el rebuig social, l'oposició de grups intolerants disposats a manifestar-se en contra nostra. Vull parlar especialment del col·lectiu transexual, no ja de la falta de reconeixement de la nostra identitat, no de la marginació social a què se'n sotmet, no de la negació continuada de l'accés a una feina digna, tampoc de que se'n segueixi tractant com malalts i malaltes mentals. Vull parlar del genocidi del qual seguim sent víctimes avui, entrats ja al segle XXI en tot el planeta. Més de 800 persones trans assassinades els últims quatre anys, comptant només casos registrats, amb xifres que augmenten cada any. Vull parlar de la sèrie continuada d'assassinats, Amèrica Central i del Sud, a països propers com Turquia o Itàlia, arreu del món. A casa nostra mateix, a Barcelona, ens veiem avui reivindicant el nom de transexual Sònia per la glorieta del parc de la Ciutadella, on Sònia Rescalvo va ser assassinada el 6 d'octubre del 1991 a mans d'un grup de joves neonazis. Si de quelcom ha de servir la memòria dels fets terribles del nazisme, és per a que no es tornin a repetir. Apel·lo, per tant, a aquesta consciència social per a que la persecució actual d'homosexuals i transsexuals pugui ser algun dia només motiu de memòria de fets remots en actes com el que avui celebrem. Gràcies.